És que això, tot això del Tio Canya i de l'espai Tio Canya, ací en la Plec, hi ha tres actes que s'estan fent per tot el país, doncs és perquè unes persones en València van dir fa 40 anys que feu la cançó del Tio Canya, que és una cançó que molta gent li ha arribat al cor, doncs anem a celebrar l'any del Tio Canya. I aleshores estan fent coses. Jo, la veritat és que quan vaig fer la cançó, fa 40 anys, que era una persona jove, vaig pensar, i esta cançó, com és que no l'havia fet ningú encara? Com és que ningú l'havia fet encara? Perquè realment és una crònica. És una historieta, però en realitat és una historieta crònica. Conta tres generacions. El Tio Canya i els seus fills, és la primera generació. Són aquells que no sabien quasi parlar castellà i que se trobaven quan anaven a València en aquests problemes tan grossos que els trobaven. O quan anaven a l'escola que el mestre es parlava raro i els xiquets anaven acollonats allà perquè no sabien el que estava dient el mestre. La segona generació és aquells nets del Tio Canya que se'n van a València a viure perquè ja són metges o són advocats o són professors. I en València ja sabeu el que passava, que la gent se passava al castellà. No era fi parlar en valencià. Aixina que estos són la segona generació. I la tercera generació a la que jo pertany són aquells fills, aquells nets, aquells besnets, millor dir, besnets, el Tio Canya, fills d'estos metges i advocats que ja parlaven en castellà en València, que els educaren en castellà, però ells digueren, se donaren compte de que en el país la llengua pròpia i natural de la gent del país era una altra i aprengueren a parlar en valencià i aprengueren a escriure en valencià. I jo soc d'aquesta generació. Els meus pares m'educaren en castellà, però jo després vaig aprendre el valencià i a més l'he fet tota la vida tant com he pogut. Jo he anat alguna vegada a alguns pobles, concretament que es diu La Pobla, que n'hi ha unes quantes del País Valencià, La Pobla de Vallbona, La Pobla Tornesa, La Pobla Llarga, etcètera, etcètera, la Pobla de no sé què, de Benifassà, etcètera. Bueno, la qüestió és que en dos pobles d'estes, en La Pobla de Vallbona i en La Pobla Tornesa, vingué una gent, tant en un com en l'altre, i me digué, escolte, per favor, el Tio Canya, estos canyes dels que vostè parla, són els d'esta pobla? I jo me quedi espaterrat, perquè jo això vaig fer una ficció, la pobla en general, referint-me a tots els pobles del País Valencià. Però resulta que tant en una pobla com en una altra, hi havia una família que es diuen de mal nom els canyes, perquè veieu com les cròniques a vegades es reflexen molt en la realitat. I no res, estic molt content d'estar aquí amb vosaltres i si vos pareix cantem la cançó del Tio Canya. Vinga, vinga, però tots a l'hora, va. Vinga, va, a veure. Porta gorra i brusa negra, porta gorra i brusa negra, i una faixa morellana. Tres voltes només va anar el Tio Canya a València, per lluitar quan va entrar en quintes i en casar-se amb la femella. La tercera va ajudar, però tornarà a xafar-la, que el nombre que ve del poble ningú fa baixar la cara. Set vegades va fer cua, set vegades va fer cua.